exemple, hi havia una vegada, vet aquí que una vegada, vet aquí que en aquells temps, en un país molt llunyà hi havia... Temps era temps quan els animals parlaven. En un bonic castell vivia un rei que es deia Fran i tenia una filla molt bonita i li va dir que sí. I llavors el cuc i la nena van anar al mar. Els animals parlaven. Hi havia un monstre que es deia monstre purpurina. I cada vegada que el tren passava per la muntanya li molestava i no volia que el tren passava per la muntanya amb el tren. I darrere de la muntanya hi havia una tenda de sabaretes i va provar una nena va provar unes varetes i algunes no li funcionaven i l'última que va provar li va funcionar. I volia reinar el castell i la bruixa va transformar. Temps era temps, quan els animals parlaven, hi havia una muntanya que hi vivia un monstre que es deia Purpurina i sortia de nit. Va passar. Molt bé! La Natàlia li va contar que era pobra i l'oruga li va donar els bons. La va veure i li va dir: has malgastat tots els desitjos, però et donaré una última oportunitat. Els globus es van inflar i la va pujar fins a la finestra i així va poder sortir. I van ser feliços i van viure mal. Hi havia una vegada un home que vivia a la muntanya. El seu pare estava malalt i només es podia curar amb una flor màgica. Aquesta flor estava en una cova que la protegia un drac ferotge, gran i llest. Aquesta flor curaria el seu pare d'una picada d'una serp verinosa. Aquell noi cada dia anava al bosc, a la muntanya, i un dia, per fi, va trobar la cova. I quan anava a lluitar, li va donar pena que el drac ja era vell. El drac li va demanar un repte que era anar a buscar una forma de foc a canvi de la flor màgica. L'home va acceptar el repte per ajudar el seu pare. El drac li va dir que la pomera de foc estava enmig del bosc. Allà estava la serp que va picar el seu pare vigilant la cova. El noi tenia una espasa i amb l'espasa li va clavar el cor de la serp. L'home va agafar la poma i li va portar al drac. El drac li va donar la flor màgica i aleshores li va donar al seu pare i el seu pare es va curar. Conte contat, conte acabat, qui no s'alci té el cul foradat.
Què he après avui? A fer història. I a treballar en grup. A fer un conte en grup. A fer el treball en grup. Hem après a escriure un conte. A no barallar-se. A escoltar i millorar. A no barallar-se. A no barallar-se. A treballar junts i escoltar. He après a escriure. He après a escriure contes. He après que és important. Conte contat, conte acabat, qui no